Nova nit de concerts a Santa Coloma de Farners amb l'actuació de Coi els Mongrons. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. La plaça del Firal de Santa Coloma de Farners ha acollit una nova nit del cicle estiuenc dimecres a la fresca. En aquesta ocasió, l'escenari l'ha omplert el grup de versions Coi els Mongrons. Coi Mongrons, ve d'un amic nostre que malauradament ens va deixar el 2013 i era un animador infantil, l'Oriol Canals, i tenia bastants bolos i va agafar un dia 2 bolos al mateix moment i ens va trucar l'Albert i l'Albert, hòstia, Albert, m'has de fer un favor i tal, i has de, amb Gasull, tal, intenteu fer alguna cosa a Torroella. I a Torroella, resulta que a Torroella hi ha la Cobla d'Orquestra dels Mongrins i van dir, hòstia, per fer una mica la conya, mira, ens diguem els Mongrons, allò va ser un nom allò... Sí, el grup i els de l'organització, un nom, que hem de fer els cartells, un nom, i com que fotíem a Venera Picantona i coses així, i hòstia, a Torroella va als Mongrins, doncs els Mongrons, i fins avui. Cobla d'Orquestra Internacional, els Mongrons, que és Coi Mongrons. Aquesta banda, formada per 7 components, amb una base d'instruments acústics i una secció de vents a la catalana amb la gralla, tenora i saxo baix, es dedica a versionar cançons populars i tradicionals catalanes i temes de taverna. Entre el seu repertori trobem peces com Rondes del vi, Colls a cabra, Acollir per pebrots, Lola la tavernera, El monstre de Banyoles, La gallineta i d'altres. Una selecció de cançons amb ritme de taverna, rumba i habaneres, tot versionant una llista de cançons tradicionals que han fet passar-ho d'allò més bé a tots els assistents. Venim a fer música de taverna, tot de la terra, i a cantar i ballar sobretot, i una mica de gresca catalana. Comencem amb les rondes del vi, el baixant de Colls a cabra, passem per l'estaca, tot són versions passades pel nostre filtro, amb la gallineta, la vanera de la gavina també per on rigui, ens anem cap a Cuba i fem el comandante Che Guevara, una mica així de tot, sí. Ballable i cantable sobretot. És un grup que és ideal per l'hora de la ratafia asseguts a taula i d'allò, és ideal. Una de les principals voluntats d'aquest cicle musical d'estiu és potenciar l'escena local i dinamitzar també el teixit econòmic del municipi. El proper concert serà dimecres vinent a les 10 de la nit i anirà a càrrec de The Soul of Sound, un duo format per Jesús Torrent a la guitarra i la veu de Mia Baez. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocar i teràpies visuals. I dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.